I el futbol sala està d'enhorabona. Tenim un equip a divisió d'honor i, a més, de moment està oferint un gran paper a la categoria. El Fisiomedia Manacor va aconseguir ahir vespre la primera victòria de la temporada al Palmarana contra el Gestesa Guadalajara per 6-5. Els mallorquins s'han abonat al sofriment i als darrers segons per aconseguir les victòries. El d'ahir semblava que havia de ser un partit fàcil. Als 9 minuts del maig, el Fisiomedia ja guanyava per 2-0 amb gols de Miguelín. Yo creo que esta temporada tiene que ser la temporada de su consagración y yo creo que cada vez que juegue aquí en casa yo creo que va a ser un jugador determinante para Fisiomedia. Amb el marcador a favor, els manacorins varen cercar l'espectacle i el varen trobar gràcies a la gran jugada personal de l'argentí Martín Amas i el gol de Juan Carlos. Només les errades en el doble penal i el gol de Carlos Anós i Moy deixaven el marcador més ajustat. A la segona meitat, el Fisiomedia va baixar els braços i va regalar el partit al Gestesa. Les errades defensives dels homes de Pato varen capgirar el marcador a favor del Gestesa. Yo creo que prácticamente todos los goles los hemos regalado. Però aquest any l'equip té estrella. Primer Vega i després Miguelín varen servir per aconseguir la primera victòria davant els seus aficionats. Yo tenía la esperanza que íbamos a marcar, ¿no? He tenido la suerte de hacerlo yo, de llevarnos la alegría que para nosotros y para mí principalmente era lo que contaba. Amb 7 punts de 12 possibles, el Fisiomedia Manacor ocupa la zona mitja alta de la classificació.